Actualment s'estan produint cada vegada més projectes d'economia social. Una mostra d'aquesta tendència és el projecte Zona 11, una iniciativa col·lectiva que vol fomentar el teixit social i econòmic a la zona compresa entre el Passeig de Sant Joan, la Gran Via i els carrers de Roger de Llúria i de Trafalgar. En formen part empreses com l'Escola de Negocis, ESERP, o el Laboratori d'Emprenedoria Cooperativa, LabCop. Per a ells, en aquesta part de la ciutat, l'emprenedoria social ja és un fet. En aquesta zona hi ha empreses i entitats que estan generant activitat econòmica, però que ho fan des d'una sèrie de valors molt més a cost amb les necessitats socials, econòmiques, ambientals de les persones i de l'entorn. El projecte Zona 11 vol promoure aquest tipus d'activitat entre persones emprenedores, entitats sense ànim de lucre o empreses. Per això han organitzat una jornada que els ajudi a difondre l'emprenedoria social. Una jornada com la d'avui serveix per tenir referents, especialment. Serveix per informar-se, per establir connexions, per tenir recursos més directes. Els projectes d'economia social són una realitat que està en marxa. De fet, donen feina a 100.000 persones a tot Catalunya. I empreses com Primitive Films, Apunts o Calidoscop, que també han presentat els seus projectes a la jornada, en són una mostra.